Vale. no? O que quan quedin no sé quants, sí. Quan quedi mitja hora i quan quedin 15. Per exemple. Vale. Ah, veus? Sí que es pot veure l'streaming. Hi ha 10 persones connectades. És que m'encanta això. És que un inventant-se el En vestit. altres biblioteques, això passava, havia convocat gent a les biblioteques i passava directament a la biblioteca, sales d'actes de les biblioteques. O sigui que pot ser que d'això n'hi hagi 5 a la biblioteca. Hosti. I és que només demanar això de Rosa, que ens encara, perquè si no... Clar, a més ara segur que l'alcalde va tard. Vale. Ja. No, jo tinc el mòbil aquí molt encès, o sigui que si no et diré res.
Bona tarda. Comencem el Club del Llibre 2021. El Club del Llibre, de fet, és un cicle de trobades amb escriptors, escriptores, que es fa normalment a les biblioteques, però que avui estem aquí a l'Espai Escènic, que està promogut per la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona, en col·laboració amb diverses editorials. A partir d'aquí, dono la benvinguda a tots els participants dels clubs de lectura que són presents aquí a la sala, però que també ens estan veient via streaming d'arreu, de diferents municipis i també especialment a la comarca del Maresme. En aquest acte també vull agrair la presència que tenim aquí a fora, un cop acabat l'acte, a la llibreria local, llibreria de proximitat, llibreria 451. I ara sí, ja dono l'entrada a la presentar qui tenim a l'escenari, que són les persones que ens faran el Club del Llibre. Primer de tot, com a convidada, tenim a l'Ester Tallada, traductora i correctora, a la Marina Porres, crítica literària i professora, i en el piano, com a pianista, tenim a l'Anna Pujós. Ara han acabat. Jo dono pas al Marc Almendro, alcalde d'Alella, que us farà la benvinguda. Gràcies. Bé, benvinguts, benvingudes. Com a alcalde d'Alella, com deia ara la Rosa, doncs us donem la més cordial benvinguda a tothom que està aquí present i també especialment una abraçada telemàtica a tota la gent que ens segueix a distància. Deixeu-me també inicialment agrair en nom de l'Ajuntament l'assistència en aquest acte aquí a l'Espai d'Arts Escèniques Casal d'Alella, a la Sílvia Sebastià, que ella és directora de la Biblioteca Pompeu Fabra de Mataró i justament també cap de zona de les biblioteques del Maresme, gràcies. Així també a l'Anna Fíncias, directora de la Biblioteca Joan Coromines del Masnou, i la Irene Feliu, directora de la Biblioteca Gual i Pujades de Canet de Mar. Moltes gràcies a les tres per ser aquí, per acompanyar-nos. Òbviament, deixeu-me també contextualitzar una mica la trobada d'avui i contextualitzada perquè, òbviament, venim de travessar unes setmanes, uns mesos, un any llarg d'una pandèmia que ho ha trastocat tot. Ho ha trastocat tot i possiblement ens ha trastocat a tots una mica, sigui en major o en menor mesura, però tots i totes podem dir segur que ens ha trastocat aquesta situació que hem viscut. Però des de l'Ajuntament d'Alella vam tenir molt clar, des de l'inici mateix de la pandèmia, que l'Ajuntament havia de tenir un paper clau entorn, entre d'altres, avui parlem, entre d'altres, amb la cultura. En la primera fase, en aquella fase en què vam estar confinats, confinades, tancats, en què tot es va aturar, l'Ajuntament va tenir molt clar que havíem de jugar un paper d'aguantar, de fer de sostenidors d'aquesta cultura, especialment, òbviament, en el nostre poble, a Alella. I així ho vam fer, mantenint programacions, innovant amb el que es podia en aquell moment, fent sessions telemàtiques, també mantenint aquelles programacions que ja estaven acordades amb els artistes, etc. Però darrerament hem començat una altra fase. Comencem una fase en què deixem enrere la part més fosca, segurament, d'aquesta pandèmia. No ens enganyem i deixeu-me fer també un parèntesi, continua estant present entre nosaltres la Covid-19 i per tant no hem de baixar la guàrdia, però sí que comencem una altra fase, una fase amb bones dades ja de vacunació, en què comença aquesta vacunació a fer-se extensiva en tota la població, en què arriba literal i figuradament el bon temps, surt el sol, i aquest sortir del sol ens obre aquesta fase en què l'Ajuntament havia de canviar, i l'Ajuntament també, com a mostra de tot el sector públic, havia de canviar de paper d'una simple mantenir a un impulsor, a tenir un paper impulsor actiu en l'àmbit de la cultura. I així és com ho venim aplicant des de l'Ajuntament d'Alella, des de la Regidoria de Cultura, en cadascun dels equipaments culturals que tenim en aquest poble. Estem avui aquí a l'Espai d'Arts Escèniques, però òbviament importantíssim les persones que sou d'aquí Alella i moltes que sou de fora, el paper de Can Llonar, el paper de Can Banyer i també, òbviament, a l'organització, a l'equipament organitzador
d'aquest acte a la nostra Biblioteca Ferrer i Guàrdia. Òbviament, hem dit que hem passat tot això i que hem hagut de fer un esforç d'adaptació, de reconvertir-nos. I en aquest esforç, en aquest paper, és un clar exemple la feinada que s'ha fet des de la nostra biblioteca. Al capdavant, perdoneu, perquè amb les ulleres hi ha moments que no veig res. Igualment estem a fosques, però hi ha moments que no veig ni el paper que tinc davant. Perdoneu-me, que vaig movent les ulleres. Dèiem el paper de la biblioteca i el paper també al seu capdavant de la Rosa, a qui vull agrair també tota la feina que es ve fent. Realment tenim una biblioteca que la coneixeu, sabeu que té tota una sèrie de limitacions. Ja històricament, de fa uns anys, l'espai que tenim a la biblioteca podria limitar en molt el que es pot fer. Però aquí vull posar en relleu el gran paper que es fa des de l'equip de la biblioteca per fer que en cap moment sigui un límit i que es va molt més enllà del que podria semblar a simple vista que es podria fer. Una activitat constant, dinàmica, innovadora per part de la Biblioteca d'Alella per estar al capdavant. I tot això ho estic lligant amb la idea, dèiem, de la pandèmia i de la reconversió. Justament com tan acostumada podríem estar a dir o estar a la nostra biblioteca a superar-se a les seves adversitats pròpies. Doncs en el moment de la pandèmia van tardar molt poc en fer una reconversió total i en mantenir, entre altres, aquest club de la lectura, avui club del llibre, però el club de la lectura, en ple rendiment, encara que fos telemàticament, explotant al màxim la connexió amb la ciutadania a través de les xarxes socials, fent aquest vincle necessari amb tothom que ja abans podia tenir relació amb la biblioteca i amb gent que fins al moment possiblement no el tenia i que gràcies a aquestes noves maneres s'hi ha arribat. Per tant, tot i la nova adversitat, que en aquest cas era la pandèmia, la biblioteca donava un pas endavant i mantenia tota la seva activitat en ple rendiment. Adaptats a les circumstàncies, òbviament, però ho ha fet, ha tirat endavant. Mireu, jo sempre faig el recordatori en aquests actes que estem començant a fer al poble de que si alguna cosa havíem de treure en positiu de la pandèmia, perquè sempre, sota aquelles persones que sempre s'ha d'intentar treure les coses en positiu, encara que hi hagin poques, però sempre s'ha d'intentar treure alguna. I de la pandèmia, si alguna cosa n'havíem de treure de positiu, era tornar a conceptes bàsics, a allò que realment és important, allò de les relacions humanes, allò de compartir la vida amb les persones que realment es vol, allò de gaudir el dia a dia, viure la vida en plenitud. I això és el que sempre recordo. Però avui que estem en aquest acte cultural, deixeu-me també dir que si alguna cosa, seré optimista, però si alguna cosa hem de treure també en positiu d'aquesta pandèmia, és que crec que la societat ha tornat a connectar també, entre altres, amb aquells valors importants que hi ha abans, amb la importància de la cultura. I és que, possiblement en aquesta pandèmia, molta gent ha recuperat aquesta relació amb la cultura i és gràcies a aquest dia a dia amb la cultura, en totes les seves vessants, sigui la literària, sigui la musical, sigui la que sigui, s'ha pogut mantenir allunyada de la solitud, connectada amb un món més enllà de les quatre parets de casa seva. I això ha fet que realment, crec, i sóc optimista, dic, que s'hagi recuperat un vincle importantíssim amb la cultura i que surti reforçat, malgrat la situació. Però crec de veritat que com a societat sortim reforçats en aquest sentit. I això crec que un exemple que recordarem durant molt temps i s'ha de recordar les coses positives és el darrer Sant Jordi. Aquest Sant Jordi meravellós que vam viure i que vam gaudir com a societat després que se'ns privés l'anterior. Bé, fins aquí una miqueta la prèvia, disculpeu si m'he allargat. En tot cas, volíem posar en valor aquesta relació amb la cultura i el suport que li donem des de l'Ajuntament i que crec que com a societat, segur que si esteu aquí ja ho feu, però que hem de mantenir.
Si avui estem aquí al Club del Llibre és gràcies a un projecte, dèiem abans, amb la col·laboració amb la Diputació de Barcelona. Òbviament també aquest projecte d'acostar els escriptors catalans al públic de les biblioteques. Enguany la Biblioteca Ferrer i Guàrdia fa d'amfitriona, ho fa aquí a l'Ella, ho fem de manera presencial, ho fem de manera telemàtica i ho fem, deixeu-me també posar en aquest cas a l'Ester Tallada com un exemple d'una persona alaienca, que ella, com dèiem abans, és traductora i pel motiu d'aquest Premi de la Crítica de Serra d'Or que va aconseguir l'any 2019 per la novel·la, per la traducció de la novel·la Llum d'agost, avui ens acompanya. L'Ester Tallada, no direm l'any que va néixer, en tot cas, a l'Ella, ho podem dir, sí? És de l'any... És de l'Ella, oi? Ens quedem aquí, no? És de l'Ella. És llicenciada en Traducció i Interpretació i postgraduada també en assessorament lingüístic en els mitjans audiovisuals i fa més de 20 anys que es dedica a la traducció i de mica en mica es va consolidant també com a correctora. Ha traduït autors diversos de l'estranger i des del 2004 fins al 2011 també va ser professora de Llengua, Història i Cultura catalanes a la Universitat de Glasgow. Des d'aleshores fins cap aquí també s'ha acostat a la Universitat Catalana a través de la Pompeu Fabra, on està també com a professora associada i també a la Universitat Internacional de Catalunya. En tot cas, moltes gràcies, Ester, per acompanyar-nos, per estar aquí i realment és un orgull com a alcalde poder acollir un acte en què també hi participis. Moltes gràcies a tots i a totes i gaudiu d'aquest acte. Bé, bona tarda a tothom. Feta aquesta introducció que ha fet l'Anna en aquest, que ja ens ha posat en l'ambient una mica sudista d'aquesta novel·la, comencem aquest acte d'avui, que és aquest Club del Llibre, com ja hem presentat, és una conversa amb l'Ester sobre la seva traducció de la novel·la Llum d'agost de William Faulkner. En primer lloc, deixeu-me agrair-vos a tots que sigueu aquí. Saludo a tots els assistents, que ara no us veig perquè no us veiem perquè estem totalment a les fosques, però sabem qui sou i aprofito també per saludar a tothom qui ens està seguint amb streaming des de casa o des d'altres biblioteques. Bé, bàsicament jo el que volia fer abans de passar la paraula a l'Ester és situar una mica el tema sobre el que parlarem avui i, per tant, fer 4 frases sobre qui és William Faulkner, què representa aquest llibre del que avui parlarem, Llum d'agost, dins de la seva obra i
com s'ha encarat l'Ester en aquesta traducció que, com estem a punt de veure, no és una cosa gens fàcil. En primer lloc, i per situar-nos una mica, William Faulkner és un dels escriptors més importants de la literatura del segle XX, jo diria de la literatura universal sense encasellar-lo en cap segle. És autor de 13 novel·les, és autor de molts relats breus i una cosa que és menys coneguda, que ell va començar a escriure fent poesia, que és una cosa molt curiosa, però que d'alguna manera em sembla que en aquesta xerrada veurem algunes pistes que ens indicaran que això no és tan estrany com podria semblar. És un autor que no necessita gaires introduccions, va tenir un cert prestigi en vida, no tant com després, però en tot cas als 52 anys ell va rebre el Premi Nobel de Literatura. I a mi em va fer molta il·lusió quan em van proposar aquest acte perquè Faulkner és un escriptor molt important per mi, és un escriptor amb el que m'ha passat una cosa que només m'ha passat amb ell i una altra, que és Marcel Proust, que és que a mi William Faulkner em va canviar la manera de llegir. Jo crec, i sempre defenso a tot arreu, que no es llegeix igual després d'haver llegit Faulkner, i no sé si l'Ester després dirà si està d'acord amb això o no. I per què em passa això? Jo crec que em passa això perquè amb ell hi reconec un escriptor que és absolutament original, el creador d'un univers molt propi, molt particular, i que a més aquest univers l'explica d'una manera radicalment nova, que és a partir d'un estil que realment trenca molts tabús o potser molts clixés de la literatura fins que va aparèixer Faulkner. Jo crec que una de les gràcies, una de les moltes gràcies de William Faulkner és que es planteja les grans preguntes sobre la condició humana que ja trobem en les grans obres clàssiques gregues, però ens les planteja als seus llibres d'una manera radicalment diferent. I això és el que intentarem explicar avui. Hi ha una cita seva molt bona, que jo crec que és molt bona, d'una entrevista, que explica ell mateix això d'una manera bastant clara, i diu: la literatura haurà de dir les mateixes coses que la gent ha hagut de dir i ha dit des que l'home va trobar una manera de pintar quadres a les parets d'una cova. Els eterns problemes del cor, que no tenen res a veure amb bombes atòmiques, ni amb sindicats, ni amb el preu dels cotxes, ni amb la segregació, ni amb la integració. Es tracta de l'home lluitant amb les eternes veritats de l'ànima. El jove escriptor avui ha de resistir la pressió de pertànyer a un grup, ha d'escriure sobre les mateixes passions i esperances i aspiracions i angoixes que els homes han escrit des que qui sigui va escriure l'Antic Testament. Jo crec que aquesta és una resposta de Faulkner a una entrevista més clara impossible. Jo crec que la seva obra és precisament un intent d'explicar per què no ens podem desfer del que es va escriure a l'Antic Testament. És un intent d'explicar per què les passions humanes són, des de fa tants segles, exactament les mateixes. Aleshores, ell agafa aquests conflictes i, per explicar aquests conflictes, no hi ha cap escenari que sigui tan bo com una terra molt dura, molt despietada, una terra que obliga els homes a lluitar contra la fatalitat i contra ells mateixos. En el cas de Faulkner, aquesta terra és Yoknapatawpha, que és un comtat imaginari al sud dels Estats Units, al nord-oest de Mississippi, on Faulkner va ambientar totes les seves novel·les. Per tant, a les novel·les de William Faulkner, i no cal que en sapiguem gaire cosa més, sempre hi tenim un escenari dur, un escenari difícil, aquest sud dels Estats Units pobre, dur, polsegós i depriment, de vegades, uns personatges que estan en lluita contra el món i contra ells mateixos i la presència fatal del destí, que ho marca tot. Per tant, jo crec que això és una constant a les obres de Faulkner. Com veiem això a Llum d'agost, que és la novel·la de la que parlem avui?
que aprofito per recordar que és aquesta, que ha editat edicions de 1984 i que, com sabeu, després la podeu comprar. I aquesta novel·la, Llum d'agost, no té res d'anecdòtic. De fet, el títol ja de per si no és anecdòtic, és a dir, la llum d'agost és la llum de tots els mesos de l'any, és la llum que crema més, la més forta, la que ensenya les coses de la manera més crua possible. I Faulkner agafa aquest títol per fer una història que jo diria que és un llibre sobre els instints de l'home i alhora un assaig sobre les contradiccions d'aquests instints. En aquest llibre som a la dècada de 1930 i expliquem 4 detalls per situar-nos, però després l'Ester ja ho farà anar per on vulgui. Som, per tant, sud dels Estats Units, 1930. Una noia embarassada comença a peu un viatge per Alabama per trobar el pare del seu fill, que evidentment és un senyor que l'últim que vol és ser trobat. Llavors, buscant-lo, un altre senyor s'enamora d'ella, però ella està tan capficada amb la recerca d'aquest pare del seu fill que ni se n'adona gairebé o no acaba d'entendre res. Ens trobarem que aquest pare es fa passar per un altre home, aquest senyor té un amic que també serà protagonista a la història, que és un blanc que dubta sobre els seus orígens, es pensa que té sang negra, per dir-ho en llenguatge faulknerià, i se'ns explica com això li marca, li condiciona la vida sencera. Però, com sempre, en Faulkner aquesta és la trama, que com haureu vist no és gaire senzilla, però la trama no és important. L'important són precisament les preguntes, les reflexions, les idees de fons que aquesta trama convoca al llibre. I és important aquí l'estil, que és el que l'Ester ens ajudarà a explicar perfectament. No em queda presentar l'Ester perquè ja ho hem fet abans, però en tot cas ella és traductora, és correctora, és professora també i cal dir que ha traduït molts autors. De fet, en aquest moble aquí hi ha algunes de les seves traduccions. Ha traduït George Orwell, ha traduït la Marilyn Robinson, ha traduït Elizabeth Strout, ha traduït recentment, és que me n'estic deixant segur, ha traduït molt recentment Daniel Defoe, aquí teniu una traducció meravellosa de Robinson Crusoe, que és bastant nova, acaba de sortir. Ha traduït William Faulkner, perquè l'Ester no només ha traduït Llum d'agost, sinó que, si no m'equivoco, La mansió, que forma part de la trilogia dels Snopes, és traducció seva, i Mentre em moria també és una traducció de l'Ester, i podem dir que, a més, que falta molt poc perquè surti una altra traducció faulkneriana de l'Ester. Recordar que aquest llibre, aquesta traducció, va guanyar el Premi Crítica Serra d'Or l'any 2019, per tant que té el reconeixement que mereix. I bàsicament a mi m'agradaria començar la xerrada preguntant-li a l'Ester per la manera com concep la traducció. De fet, alguna vegada has explicat,Ester, que la traducció per tu és com una feina que està a mig camí de l'art i l'artesania, i suposo que en Faulkner has hagut de treballar aquesta definició i estirar-la per tot arreu. Exacte. Hola, bona tarda. Gràcies per ser aquí. Sí, Faulkner et demana molta feina, això per començar. Llavors, sí, per mi traduir... Està bé que em facis aquesta pregunta, de fet, d'entrada, perquè per mi traduir és una feina... Pot ser una feina molt creativa, evidentment Faulkner, ja ho anirem explicant, però Faulkner demana molta creació, demana molta feina creativa. Per tant, hi ha aquest apartat creatiu de la traducció que a més m'agrada moltíssim, però també és com una artesania, perquè tu coneixes la teva matèria primera, coneixes bé la llengua i tens un model. Llavors, tu saps on has d'arribar, estàs fent un mirall, és a dir, sí que hi ha creació, però no hi ha creació de zero com un artista. És a dir, la traducció no és una feina, per mi, no és una feina d'artista, sinó és més aviat d'artesana. Hi ha l'apartat creatiu, hi ha l'apartat fins i tot de modelar la llengua, i aquí ho veurem molt, que he tingut molta feina per anar modelant la llengua per molts motius,
I això, té l'apartat creatiu, però també aquest apartat més artesanal, no? Ús de la llengua, ús de certes eines perquè la llengua et quedi modelada d'una manera i no d'una altra, i etc. En la traducció també és veritat que quan m'hi poso, per exemple, per mi és molt important el que rebran els lectors. És a dir, quan em presenten un text, sempre penso què ha rebut el lector original d'aquell text. M'intento fer la idea de com rep cada brometa que hi ha en el llibre, com rep cada efecte estilístic, el que sigui, com ho rep el lector original. Llavors jo penso que la meva feina, més que traduir literalment un llibre, que de fet no va enlloc això, més que fer això, he de buscar més la intenció que hi ha en aquella obra o en certs passatges o en certs jocs estilístics o jocs formals fins i tot o conceptuals, mirar quina és la intenció final d'aquell element i intentar aconseguir que els meus lectors rebin exactament les mateixes impressions. Evidentment el mateix contingut sí pot ser, però moltes vegades canviaré de contingut si cal, i amb això m'hi he trobat. M'he trobat canviant continguts importants. Importants. No eren tan importants perquè, de fet, el que era important era traslladar la broma. Per tant, quan has de traslladar una broma, potser fas una broma totalment diferent, però simplement perquè en aquell moment el lector ha de riure. La intenció d'aquell fragment és que rigui. Per tant, pots arribar a fer canvis bastant profuns en un text, que potser hi ha traductors que considerarien una mica massa agosarats, però que a mi em semblen necessaris si realment vull que el meu lector, que és això, vull que el meu lector rebi el mateix input, que tingui les mateixes impressions que el lector de l'original. Clar, per posar una mica en context als lectors precisament que som aquí, traduir Faulkner, o sigui, traduir William Faulkner no és traduir qualsevol cosa. Jo suposo que amb això que dèiem de l'estil, o sigui, quan et proposen de traduir Faulkner, tu saps a què t'estàs encarant, d'alguna manera. De fet, reprenc el que has dit tu abans, que tu ja no has tornat a llegir igual després de llegir Faulkner, jo no he tornat a traduir igual després de traduir Faulkner. Tot queda una mica desnerit després de Faulkner, és curiós, no? I... Ai, què anava a dir ara? Espera't. No, que et deia o sigui, no és traduir qualsevol altre autor, sinó que veus que hi ha un estil totalment diferent. Exacte. De fet, quan em van proposar, a mi em va proposar Faulkner, el 1984 me'l van proposar fa molts anys, i els vaig dir que no. I vaig trigar 10 anys a veure'm amb cor de fer-ho, i els vaig dir que no, que ni parlar-ne, que era massa complicat, que jo no m'hi veia amb cor. Al cap de 10 anys encara m'ho van tornar a proposar. Perquè, a més, 1984 tenen la idea de fer tota l'obra completa de Faulkner. És clar, això és un repte immens, perquè va escriure moltes pàgines. Només són 7 novel·les, has dit? 13. 13 novel·les i un munt de contes. Però hi ha un munt de contes, exacte. Però és feina perquè és difícil. I això, quan m'ho van proposar els vaig dir que no, vaig trigar 10 anys i llavors vaig caure a la temptació, diguéssim. I després continuo, és a dir, no ho deixo, però per això que en part reprenc això que has dit tu, no? Un cop et poses a fer això, llavors la resta, les altres coses, ja les disfrutes ja, perquè faig altres coses que m'agraden molt, però no tens ganes de deixar-ho, no? Tens ganes de continuar. Jo el que veig és que simplement la seva prosa, la seva manera d'escriure és tan particular com tot l'univers que convoca. I aleshores jo voldria que ens expliquessis allò per situar els lectors què t'has trobat quan has entrat aquí dintre. Avui ho expliquem a partir de Llum d'agost, però en realitat ho podríem agafar a partir de qualsevol novel·la de Faulkner, seria... Suposo que la mateixa feina, diguéssim. Exacte, de fet sí, Faulkner és un estil peculiar, ja ho has dit tu també, que era trencador. Llavors té una sèrie de peculiaritats, la seva manera d'escriure, que a l'hora de traduir el fan complicat, el fan molt difícil. Fins i tot té la fama que a l'hora de llegir també és difícil. Jo penso que si heu llegit aquest llibre, per exemple, potser haureu trobat que tampoc ho és tant, perquè de fet aquest llibre no és tan experimental com altres novel·les, no té un estil tan difícil com altres novel·les, no té una estructura argumental tan envitricollada com altres novel·les que pugui haver escrit. Per tant, de fet, Llum d'agost o Mentre em moria són
una bona porta d'entrada al món de Faulkner, perquè ho tenen tot, però a baixa intensitat, jo diria. Quins són aquests elements que fan de Faulkner aquest escriptor tan peculiar? Primera, quan vaig començar a traduir Faulkner em va estranyar molt el que en podríem dir els diversos nivells de consciència. És a dir, tu quan tradueixes de l'anglès, per exemple, en general, és igual, quan tradueixes de qualsevol llengua, tens diversos nivells d'intervenció dels personatges. Amb això què vull dir? Vull dir que de vegades els personatges intervenen parlant directament. Això seria el diàleg. I això, en català, es marca amb el guió llarg, amb el guió, de fet. I llavors tens una segona manera d'intervenció dels personatges, que és amb els pensaments. Això normalment ho marquem entre cometes en català. En anglès això ho marquen en cursiva moltes vegades. Llavors em vaig trobar que Faulkner m'anava posant cursives i jo automàticament, com es fa sempre, les cursives de l'anglès es traslladaven a cometes perquè allò eren pensaments. Però és que després me'n vaig adonar que m'afegia més pensaments marcats amb cometa simple. I llavors aquí ja vaig haver de parar i fer recerca, perquè no m'estava quadrant, allò continuaven sent pensaments. Què fa Faulkner? Faulkner t'explica les històries des d'això, com 3 nivells d'intervenció dels personatges. 1, la parla, 2, el pensament, 3, el pensament inconscient. És a dir, jo havia de trobar 3 maneres de marcar el discurs, que de fet... Clar, és que de fet, per explicar un context, és a dir, sí que té raó l'Ester, tota la raó, que mentre moria o Llum d'agost són novel·les que jo crec que qualsevol lector pot entrar i llavors trobar-se una estructura més o menys tradicional. I sí que és veritat que el que sí que pot veure és l'estil absolutament peculiar i trencador de Faulkner, però que el que passa és que jo vull remarcar molt això perquè és veritat que quan llegeixes Faulkner és que no hi ha res que s'assembli a això. Per tant, tu quan entres ja veus que és molt complicat molt complicat o molt sofisticat per diversos motius. Els nivells de consciència, que és una altra cosa, però d'entrada, per exemple, l'estructura ja de vegades és molt experimental i les veus són molt experimentals i el que està explicant l'Ester aquí dels nivells de consciència és precisament la manera com s'expliquen els personatges, és a dir, la veu. Exacte. Intervenen de 3 maneres, és a dir, tu arribes a conèixer el personatge per 3 tipus d'intervencions i de vegades el que diuen es contradiu amb el que pensen o amb el que pensen més interiorment, perquè hi ha aquests 3 nivells i Faulkner te'ls fa veure tots 3. Llavors, el lector pot arribar a tenir informacions contradictòries i llavors ja comença a crear-te una mena de calidoscopi. Llavors, quan tradueixes, a més has d'anar amb molt de compte perquè tens la sensació que t'has equivocat abans o que t'estàs equivocant ara, perquè poden arribar a ser molt contradictòries. Llavors fa aquesta mena de calidoscopi ja amb els nivells de consciència. Aquí ho teniu una mica, el blavet serien les cursives que vaig haver de conservar perquè era que eren els pensaments més interiors i llavors pels pensaments normals vaig conservar l'habitual, la de les cometes. No us hi he posat cap guió, però ja sabeu com són els diàlegs, ja sabeu com els marquem, aquell guió, el guió llarg. Però aquí queda ben il·lustrat el que és el pensament interior inconscient, el que és el pensament conscient, que és el groc, i el blau, que és l'inconscient. A banda de les diverses veus dels personatges, de les facetes que arribem a veure dels personatges, a més, Faulkner el que fa és explicar-te la mateixa història però des de diferents personatges. Exacte. Això ho fa molt en Mentre em moria, però també ho fa aquí. Si l'heu llegit, per exemple, suposo que recordareu l'avi d'en Hightower, que durant tota la novel·la et va dient que el tio es va morir dalt d'un cavall heroicament, el van abatre els enemics mentre galopava per salvar no sé què, i és tot molt heroic i molt noble. I resulta que al final de tot del llibre, espero que l'hàgiu llegit perquè si no malament rai, però al final de tot del llibre, de fet, la criada negra, a més també és paradoxal que sigui la criada negra, revela, o ella explica, després tu et pots arribar a creure el que vulguis, però ella explica que de fet aquell home es va morir en un galliner quan intentava robar 4 gallines per poder menjar, que és bastant menys noble i menys heroic. Però llavors
jo anava sentint aquella història, la vas repetint diverses vegades, tu et vas fent una idea i al final tot d'un plegat has de tornar enrere, t'has de mirar ben bé què has traduït perquè t'està donant una altra versió. I això ho fa amb moltes coses, no? És que, de fet, si quan llegeixes penses constantment, no sé si ho he entès bé. Exacte. És a dir, has de tornar enrere per assegurar-te que el que estàs llegint és la idea que tenies al cap. Si estàs canviant d'opinió tu, estan canviant d'opinió els personatges, no em vull imaginar com és traduint-ho, de dir, no sé si estic dient el que toca dir. Traduint has d'anar tota l'estona mirant enrere, efectivament, tornant enrere, tornant a comprovar que realment allò ho has traduït bé, perquè ara t'ho està dient d'una altra manera, no? Però en el fons és això, és aquest joc i continua fent calidoscopi, continua donant-te diferents facetes o diferents punts de vista de la mateixa cosa i en el fons el que fa, tocat d'aquest relativisme de la seva època, és que el lector ja s'ho farà. O sigui, no hi ha una veritat absoluta, jo no us explicaré cap veritat, no ens explica qui mata la senyora Burden, no sabem si en Christmas realment és negre o és mexicà o no és res, potser, pobre, no t'ho explica, però esclar, crea tot aquest problema d'identitat entorn d'aquesta idea, però no t'acaba de dir si realment és veritat. Llavors el lector ha d'acabar traient les seves pròpies conclusions a partir de la informació que té, però Faulkner no resol mai res i sempre és així, sempre és això, dona un calidoscopi i llavors tu te'l muntes. I de fet, una de les particularitats de Faulkner com a escriptor és la distància que deixa entre ell i el lector, perquè és una distància que està molt pensada, que et deixa de marge a tu perquè interpretis llegint i que et deixa de marge ell escrit. Per tant, jo suposo que com a traductor també deu ser molt difícil perquè en realitat t'estàs posant enmig de Faulkner i el lector sabent que no pots tampoc accedir-te ni cap a una banda ni cap a l'altra. Exacte. I això deu ser un equilibri de molta tensió. Sí, de fet, sempre que tradueixes, et poses entremig del text i l'autor, llavors, inevitablement, un traductor és un intèrpret. De fet, quan veurem més coses, és un intèrpret i, enllaçant amb el que us deia al principi, de fet, jo intento traslladar el que jo veig, el que sento, el que imagino que senten els lectors originals, ho intento traslladar a la meva traducció perquè el meu lector tingui les mateixes sensacions. Sempre fas una mica això, però inevitablement sóc una persona i, per exemple, a mi Faulkner m'agrada i m'arriba molt i potser les imatges que jo veig em semblen magnífiques perquè són molt plàstiques. Ara sí, tenim temps, en veurem alguns exemples de les imatges superplàstiques que fa. Jo les veig molt, però una persona potser que sigui menys plàstica que jo soc molt de, això que dèiem, molt d'artesania i molt... Potser algú que sigui menys plàstic no li arriben tant i llavors les tradueix amb una intensitat més baixa. Les traduccions sempre sortiran diferents segons qui te les faci, a més a més. Clar, de fet, sí, jo crec que a més has tocat un dels punts més importants d'aquesta imatgeria de Faulkner, dels problemes de la traducció, que és aquesta plasticitat. És a dir, Faulkner és un mestre de les imatges, és a dir, ell vol que tu tinguis una imatge claríssima al cap quan ell està escrivint i això, m'has explicat de fet que es veu en molts casos aquí. Sí. I que no és fàcil posar-s'hi. No és fàcil, és molt difícil aconseguir aquelles imatges. De fet, si voleu, perquè primer tenia una altra característica de l'estil de Faulkner, després passo a la plasticitat. Us explico una mica una altra característica tremenda a l'hora de traduir de Faulkner i després passo a això. La complexitat sintàctica, és a dir, bàsicament la llargada de les frases. I com més llarga és una frase, més incisos pot tenir, més càrrega conceptual, és a dir, això ja és en sentit concepte, però formalment incisos, frases subordinades, comes i comes i comes per totes bandes i més subordinades i relatives en cascada i més incisos i més parèntesis i més coses. No sé si us n'heu adonat, però et pot arribar a fer unes frases llarguíssimes. De fet, aquesta novel·la, precisament per això deia que és potser una bona porta d'entrada, no és de les que té frases més llargues. Aquesta frase que veieu aquí és la més llarga d'aquesta novel·la. I no ho és gaire, de fet. Pels estàndards de Faulkner, aquesta no ho és gaire. I tot i això, jo no sé si... Espero que la pugueu llegir. Si la comenceu a llegir, suposo que arribareu a la línia 10 i ja no sabreu on sou, no? Perquè és molt complexa i perquè, a més,
Ara us faré fer una anàlisi sintàctica perquè veieu amb què em trobo jo quan m'hi poso. A més resulta que si us hi fixeu, ell comença la frase, no? I això ho fa sempre, o sigui, això és característic de Faulkner, per això us en faig us en dono un petit tastet perquè veieu realment la complexitat del que és. No totes les frases són així, evidentment, però sovintegen. Sí. Llavors, si us hi fixeu en aquesta, comença la frase, sota les arcades, ritmats i constants i amb una desesma ponderosa, i t'obre un parèntesis. Però és que el parèntesi no parla de qui és ritmat i constant, no, parla de barrejats aquí i allà amb uns altres homes. És a dir, tenim un parèntesi que comença allà i que acaba aquí baix, suposo que ho esteu veient, i llavors, barrejats per aquí i per allà amb alguns altres homes, encara no sabem qui és que està barrejat amb alguns altres homes. És a dir, tenim aquests amb alguns altres homes i després aquí dintre d'aquest parèntesi, barrejats per aquí per allà amb alguns altres homes, quiets o xerrant els uns amb els altres, tots més aviat joves, gent de ciutat, alguns dels quals en Byron coneixia perquè eren dependents, advocats i fins i tot comerciants, en general tots amb el mateix aire autoritari, com si fossin policies camuflats, qui importés la disfressa, camuflava gaire o no la seva condició de policia. Això és un parèntesis. I reprèn. Passa que ho havíem deixat allà dalt, perquè el parèntesi se'ns hauria obert allà dalt, i llavors aquí reprèn, i aquesta, tot d'homes de camp és el meu subjecte. Això és el que aguanta tota la frase, és el pilar que aguanta tota la frase. I els que van per sota les arcades ritmats i constants barrejats amb els altres són aquests, els homes de camp. I no els hem trobat fins a línia 10 o 12, no? Però aguanta la frase per dalt i per baix. Sí, te l'aguanta per dalt i per baix, efectivament. Llavors, la frase principal, i aquí sí, els dos puntals que aguanten és tot d'homes de camp vestits amb petos de feinejar, anaven i venien. Això és la frase. Però me l'ha vestit per dalt i me la continua vestint per baix, anar complicant la cosa. Llavors tenim amb alguns altres homes i tot d'homes de camp. I sabem que els altres homes són gent de ciutat, no sé si ho he vist. Per tant, aquí tenim una dicotomia, ens ha posat la dicotomia gent de ciutat i gent de camp, però estan tots barrejats sota les arcades i es van passejant. Tenim aquests dos elements. Llavors, de la gent de camp, què en diu? El posat gairebé monjo, xerrant fluixet entre ells, de diners i de collites, mirant amunt de tant en tant cap a aquell forjat. Estan sota les arcades, i ara ens apareix l'element forjat. Per sobre del qual, perquè encara passen més coses aquí, aquells es passegen per sota i a sobre, aquell forjat que els quedava sobre el cap i passat el qual, o sigui, ara hem d'anar sobre el forjat, més enllà del qual, tot això en una frase, el jurat d'acusació, és a dir, un tercer element, un tercer subjecte, diríem, a porta tancada, es disposava, i ara hi ha un paral·lelisme magnífic, es disposava a cegar la vida d'un home que pocs d'ells havien vist mai, és a dir, pocs d'ells, de tots aquells homes, és a dir, ha fet tota la volta i torna allà on estava, jo ho trobo fantàstic, i a més amb el paral·lelisme. Es disposava a cegar la vida d'un home que pocs d'ells havien vist mai per haver cegat la vida d'una dona que encara eren menys els que tenien constància d'haver vist mai. Bé, ho heu vist, no? Torna allà mateix, a mi em sembla magistral, em sembla fantàstic i boníssim, però, esclar, quan has aconseguit entendre com funciona tot i què va amb què, i aquí perquè encara ens ha posat parèntesis, però no sempre ens posa parèntesis, llavors pots passar-t'hi hores desxifrant una frase així. I a més és que és un ritme. O sigui, clar, que a mi el que em sembla admirable de les traduccions és que en realitat Faulkner és un ritme que comença des del principi i te l'aguanta tota la novel·la. I te l'aguanta amb aquesta intensitat, no amb una cosa de dir és passable, sinó te l'aguanta amb tota la intensitat, amb aquests pics, però que en realitat tu com a traductora també agafes, o sigui, jo crec que t'ho pregunto, acabes agafant el ritme, el to. Sí, quan el trobes sí està molt bé. Clar, facilita. Efectivament. Quan trobes, és com un to, quan afines, no? Quan aconsegueixes afinar, llavors estàs molt bé. Però perquè entres en el ritme. De fet, això enllaçarà amb l'última part d'aquesta conversa, ja ho explicaré si tenim temps. Parlant de sintaxi,
Una temptació que jo podria tenir, que de fet altres traductors s'han plantejat i que altres traductors han practicat, és aquesta frase tallar-la. És a dir, pensar, ai, pobres lectors, no? M'apiado dels lectors. I mira, saps què? Com que tinc dos elements clars, els homes de ciutat i els homes de camp, jo faig una mica de aquí, remeno una mica els elements, faig dues frases. Els homes de ciutat que es passejaven per sobre les arcades i barrejat amb aquests hi havia els altres, no? I us ho poso senzill. Esclar, llavors ja no llegiu Faulkner. Però clar, és trampa. Llavors és trampa totalment, no? Però això s'ha fet. S'ha fet, no sé, intentant apiadar, com si el lector no fos capaç de sortir-se'n. Sí que això s'haurà de llegir 3 vegades, però si jo com a traductora prenc una decisió com aquesta, aquí sí que estic desvirtuant l'obra. De fet, em sembla que era el mateix Faulkner que tenia, que no sé qui o un periodista li preguntava de dir, escolti, hi ha lectors que diuen que s'han de llegir, o sigui, que els seus llibres s'han de llegir 3 vegades i no l'entenen, i és allò que diu que el llegeixin 4 vegades. Exacte. Però perquè té sentit, perquè en realitat quan hi entres ja hi has entrat. El que passa, no es pot fer veure que no costa un esforç, però com la majoria de coses bones, vull dir que està bé. Exacte, jo penso que sí. No passa fàcil. Jo penso que sí. Llavors, la plasticitat, allò que us deia, aconseguir les imatges que fa Faulkner no és gens fàcil. Jo aquí portava molts exemples, però em sembla que ho reduirem a un parell, perquè m'interessa també arribar com anem de temps. Sí, m'interessa arribar al final, llavors us en posaré un parell. Les imatges de Faulkner per mi són molt potents i té un parell o 3 de temes o d'elements on normalment fa unes descripcions, allò que dèiem de ser poeta, segurament també són molt plàstiques, les descripcions. Té un parell o 3 de temes que són recurrents i que a mi, jo hi veig uns certs elements que volia compartir amb vosaltres. Per exemple, un dels elements recurrents en les novel·les de Faulkner és el tren. I sempre hi ha algú que espera l'arribada del tren i sempre et descriu aquell tren amb les finestretes, la velocitat, que si s'atura, el vapor, el no sé què. Et descriu, aquí per exemple parla de 1.000 tones preuades de peces metàl·liques intricades i enigmàtiques que van omplir l'espai de lluors i centelles i que es van estimbar contra el silenci gairebé sorprenent, farcit de la remor tènue i menuda dels homes, per vomitar 2 fantasmes esprimatxats. Aquests són uns gossos que arriben a l'estació per ajudar a buscar crismes, em sembla que és, oi? Llavors, no sé, jo les trobo supervisuals, aquestes descripcions, com tota la resta que teniu marcada amb groc. El tren s'aturava un moment i llavors continuava una llarga escapça hermètica d'un altre món que es passeja per la terra a les fosques. Que de fet és interessantíssim veure el tren en aquestes novel·les, igualment veure el pas dels cavalls, els cotxes, el tren, com aquests mitjans de transport canvien totalment la connexió entre les persones. És a dir, la comunicació canvia perquè canvien les màquines i Faulkner ho sap lligar molt bé, o sigui, ho veu molt de seguida això, i ho sap lligar molt bé. Sí, de trens sempre n'hi ha i sempre estan molt ben descrits i sempre són bèsties potents, o sigui, són com animals potents. Llavors, inevitablement, jo cada vegada que em trobo una descripció d'un tren, inevitablement veig aquestes imatges que us posaré ara. De fet, això que és dels germans Lumière, que segur que coneixeu, és del 1897
que és l'any de naixement de Faulkner, de fet. Llavors, d'una banda té aquesta fixació pel tren, però d'altra banda té una fixació important amb la cinematografia. De fet, si no tinc mal entès, em sembla que era el seu oncle, que era aficionat a la fotografia i es va aficionar a la cinematografia i feia coses. Per tant, Faulkner va créixer en una família molt interessada per aquesta mena de coses. Hi ha moltes descripcions on quan hi treballo també, aquest element plàstic el veig com si m'estigués descrivint ja no només una pel·lícula, sinó segons com fotogrames. És el que, per exemple, sobretot quan em parla de cavalls, fa una cosa que és això, descriure una imatge ràpida, imatges molt violentes de, per exemple, homes intentant dominar cavalls o intentant dominar carros amb cavalls o mules o així, i moltes vegades, i m'hi he trobat en diverses novel·les, aquestes imatges, sobretot de cavalls, les fa com fotogramàtiques o com a càmera lenta. Llavors, s'entreté en una imatge fixa, passa la següent imatge i torna a fer allò que fa Faulkner sempre, que és, ara l'animació, te la fas tu solet. Jo et vaig donant els fotogrames i ja t'ho empescaràs tu mateix. Aquí us he marcat uns grocs on més o menys es veu aquesta manera de fer l'home i la bèstia. Això és quan en Christmas agafa el cavall vell del seu pare i se'n va... Perdó, quan el pare agafa el seu cavall vell i se'n va a buscar el Christmas a la festa on ha anat amb la seva amigueta. I llavors el pare, això, té aquell cavall blanc, gros, vell i robust, amb un galop feixuc va enfilar el senderó. L'home i la bèstia, tots dos abocats endavant com si fessin una simulació ciclòpica de velocitat vertiginosa, per més que de velocitat no n'hi havia en absolut. I aquí ja t'ha parat una mica ja t'ha parat la progressió. Tot i que el cavall encara reproduïa el moviment complet del galop, no avançava gaire més de pressa que un home a peu. El bastó també s'enlairava i tornava a caure amb la mateixa lentitud esgarrifosa i exhausta, i el nano assegut a la gropa continuava inclinant-se endavant com si no s'hagués adonat que el cavall feia figa, o com si volgués... Fixeu-vos, és lent, va alentint la marxa, o com si volgués estirar i fer avançar aquella bèstia que defallia i complia el carrer desert, tot ell lluny aclapat, del retruny buit i mesurat de les seves ferradures lentes i feixugues. I ara ell mateix ho admet, feien el cavall i el genet una sensació estranya, quimèrica, com de pel·lícula a càmera lenta. Aquí és pel·lícula a càmera lenta, allà els fa directament estàtua, allà els immobilitza un altre moment, és a dir, hi ha tot d'imatges d'immobilitat, primer l'alenteix i després va fent totes aquestes imatges d'immobilitat i la sensació que jo tinc és això, d'estar traduint fotogrames. A més, fa servir molt de gerundi, que en català no ens va gaire bé, llavors he de fer... Llavors el gerundi allarga la imatge, i en canvi jo no puc fer servir tant de gerundi en català i me les he d'empescar d'alguna manera per poder allargar tant i que aguanti aquell fotograma fins que no ve el següent. I tinc molt la sensació d'estar traduint com si traduís fotogrames, realment. No, més, hi ha una cosa que és que realment Faulkner és un mestre del ritme, el fa ser un mestre de la velocitat. I això es veu en tot. Es veu en les imatges dels cavalls, però també es veu en la manera com les persones s'expliquen les coses les unes a les altres. És a dir, Faulkner té pàgines i pàgines i pàgines dedicades a com la informació corre. I llavors aquesta cosa que és com si hi ha un discurs, que algú diu una cosa i gairebé tens la imatge que tu veus com aquest discurs va corrent per tot Jefferson. Ho estàs veient. Això hi ha algun tros on te passa, no sé si és aquí... Bueno, hi ha un personatge molt important en El llogaret, que és una novel·la de Faulkner, que és un personatge que el llogaret, diguéssim, que està ambientat com abans, només hi ha cavalls, i hi ha un personatge que és un venedor ambulant, i llavors passa pels pobles, i clar, ell és la figura que transporta la informació. Tota la informació. I clar, però això ho fa sempre, i és una cosa extraordinària de veure. La veritat és que sí. I aquí hi ha un últim fotograma, fixeu-vos aquí baix, tot seguit en Jewel, aquí també hi ha una altra batalla entre home i bèstia. El nano intenta dominar el cavall. En Jewel ja és dalt del cavall. D'un salt s'ha elevat, encorbant-se com l'assot d'unes xurriaques, el cos encara suspès en l'aire, però ja emmottllat a la gropa de la bèstia. O sigui, ens diu que ja és dalt del cavall, però després em torna al fotograma anterior i me'l fa veure suspès en l'aire
amb la forma amb la qual acabarà caient el cavall. És a dir, jo tinc 3 fotogrames aquí, en Ju al dalt del cavall, a terra i suspès en l'aire ja a punt d'entrar, no? Els 3 fotogrames. I una altra vegada, clar, no puc deixar de pensar en aquests experiments de Muybridge, que de fet són 10 anys abans que nasqués ell, i que són al principi l'inici del cinema. Penso que passo de la plasticitat, aquí us explicava 4 coses més, però m'interessa més avançar per una altra banda. Aquí la pudor, si l'heu llegit, no sé si l'heu arribat a sentir, però jo quan vaig traduir això obria finestres perquè tenia la sensació d'estar sentint la pudor d'aquest home. I això m'ha obligat, per exemple, quan em trobo amb una cosa així, és allò que us deia, m'obliga a triar molt bé les paraules perquè allò faci pudor, realment. Perquè quan ho llegeixis tinguis la sensació de pudor. Les ales dels narius se li tornen lívides i rígides d'aquella bravada espessa i resclosida tan típica d'una casa d'home. I quan en Hightower se li acosta la ferum de carns molsudes poc rentades i de roba de dies, vaig bé? Sí. Aquella olor de sedentarisme impulcre, de palpissos inerts que fa temps que no veuen el sabó, és gairebé embafadora. Si no noteu la pudor, jo plego. Llavors, hi ha una cosa que em feia gràcia, potser compartir una mica, preguntar. Clar, no us veig, per tant no sé si us podré preguntar gaires coses, però és igual, ens ho podem fer entre nosaltres o podeu dir coses igualment. No sé si us hi heu fixat, però quan en aquesta experimentació de Faulkner, a banda d'estirar la sintaxi fins a l'extrem que hem vist ja, quan hem vist allò de la frase sintàctica, de la complexitat sintàctica, el que fa en aquesta novel·la, sobretot, en altres també, però no tant, en aquesta novel·la es posa a inventar paraules, perquè els recursos expressius de la llengua ell no en té prou i considera que ha d'anar una mica més enllà, llavors estira les possibilitats de la llengua i es posa a inventar-se paraules. Evidentment, quan tu et planteges traduir una novel·la, tornem a ser allà mateix. Jo què faig? De fet, us puc dir que ni el castellà, ni el francès, ni l'italià han inventat paraules en la traducció. Això m'ho vaig mirar perquè m'interessava molt mirar. Normalment no miro, però m'interessava molt saber, en aquest cas, en un cas tan flagrant, d'algú que es comença a inventar paraules, jo què he de fer com a traductora? Les versions en altres llengües no ho fan, però a mi em va semblar que era trair ja no només el text, sinó els lectors una altra vegada, perquè el lector original tenia tota una riquesa de paraules inventades que creaven una certa estranyesa o que simplement permetien una descripció més acurada o el que sigui. Cada paraula inventada podia tenir un objectiu. Clar, que això, per entendre'ns, paraula inventada és factualment paraula inventada. És a dir, que tu estàs llegint i et trobes en l'anglès de Faulkner una paraula que quan vas a buscar el diccionari no hi és. No. Que aleshores a mi m'interessava molt preguntar-te què fas per trobar-li context en una paraula que si la poses a Google només et surt Faulkner, per entendre'ns que... N'hi ha algunes que són, diguéssim, que són transparents, i en veurem uns exemples ara aviat. N'hi ha algunes que són transparents perquè simplement és ajuntar 2 paraules i fer un compost. Aquestes les entens. El que passa és que veus clarament que no es poden fer perquè no són al diccionari i perquè, per exemple, aquell verb no permet fer aquell derivat. Ara hi entraré en tot això. N'hi ha d'altres que no les entens. I llavors va molt bé, clar, la gràcia d'estar traduint un clàssic és que se n'han fet 25.000 estudis, que avui tenim el Google de fer cerques, que hi ha Google Books, fins i tot, que et permet accedir a unes quantes pàgines de molts llibres que parlen sobre aquestes peculiaritats de Faulkner i llavors passes moltes hores llegint. Simplement passes moltes hores llegint, però acabes trobant, en general, acabes trobant el que busques. És a dir, la informació hi és, passa que l'has d'anar a buscar. Amb algunes paraules que eren transparents, simplement ara ensenyaré alguns exemples, i amb altres que no eren tan transparents, això, vaig buscar què volien dir i vaig intentar fer-les com vaig poder. Hi ha vegades, per això, que no les pots traduir. No et quadren, no trobes la manera o simplement no estàs inspirat i aquell dia no et surten de cap manera. Llavors, hi ha un altre procediment en traducció, que és la compensació, i resulta, allò que dèiem, quan agafes el to ja vas bé, quan entres ja vas bé. Llavors resulta que m'havia deixat unes quantes paraules inventades que no havia pogut traduir
però mentre anava traduint me'n queien de soles. Me n'anaven sortint, sense que fossin a l'original, me'n sortien a mi. I però et sortien inventades teves. Sí, sí. Entraves en el joc, és això, no? Quan entres en el joc, arriba un moment que en aquella situació el català et permet inventar-te una paraula, ja hi estàs tan acostumat, perquè ja n'has fet 80 o 100, perquè n'hi ha 80 o 100 d'inventades aquí, que el cervell ja te la fa i dius, mira, com que n'he perdut 4 o 5 allà darrere, doncs poso aquesta aquí i compenso una mica la pèrdua d'allà. I això m'he trobat fent-ho moltíssim. Sobretot la gràcia que em feia és això, que al final acabava inventant paraules sense que fossin a l'original. Llavors, us proposava una mica de joc. Polaina és una paraula, no? La llengua permet fer derivats d'aquesta paraula i es tracta només de posar-hi un petit sufix o prefix. En aquest cas tenim un prefix, és a dir, que va davant. Què podem fer en polaina quan ens posem macos? Va, algú que cridi per aquí. Empolainar, sí senyora, molt bé. Això la llengua ho permet, ho té previst, és un mecanisme de derivació de paraules perfectament lícit, no? I de merda què farem? Emmerdar, emmerdarem, doncs de merda emmerdem, no? I de fer? Refer, molt bé. Desfer, fantàstic, sí senyor, escolta, sou estudiants avançats. Contrafer podem fer tranquil·lament, no? I tants altres, amb el fer en trobaríem un munt. I si de polaina fem empolainar i de merda emmerdar, de manyoble, és a dir, el guant aquell de manyoble, què podem fer? No es diu emmanyoplar, efectivament. Però se la inventa l'Ester. Però me la invento. Perquè si la llengua em permet fer empolainar i emmerdar, per què no m'ha de poder permetre fer emmanyoplar? Que és el que fa el senyor Faulkner. El senyor Faulkner s'inventa un verb de la paraula manyoble i diu que portava les mans emmanyoplades. Doncs em sembla que jo vaig fer això mateix i li vaig emmanyoplar les mans. Bé, si et poses manyoples i t'emmanyoples, si et poses sabatilles, què fas? T'ensabatilles. Doncs vaig crear un sabatillar. Però fixeu-vos que ell m'ho demanava, és a dir, ell, Faulkner, m'ho demanava i la llengua m'ho permetia. Estic fent coses una mica estranyes, sí, però ell també les havia fet. Per tant, jo ofereixo el millor pont que puc trobar per traslladar l'estranyesa que crea ell en el seu original, doncs en el meu. Emmidonar, que de fet ja ve d'emmidó, per tant ja hem fet com en emmerdar, no? Si jo vull una cosa molt, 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 molt emmidonada, aquest potser no me'l trobareu, perquè és inventat i és estrany, vaig fer arxiemmidonar, i llavors anaven amb els vestits arxiemmidonats, perquè l'havia de fer superemmidonat, no? I Plany, una cançó molt trista, com és? Una cançó què? De plany? Planyívola. Escolta, quina audiència que tenim. Planyívola és una paraula de diccionari, com ho és mangívola, com ho és juvenívol, no? I jo necessitava de formar d'alguna manera femella perquè Faulkner em feia un adjectiu de femella, però estrany de format, i per tant vaig fer femellívol. Ja veieu que, de fet, fent servir els recursos de la llengua mateix, jo vaig crear una sèrie de paraules, en el primer cas per derivació, i també em vaig crear una sèrie per composició. Que a mi he de dir que em passa, i això és un senyal de bona traducció, que és que jo tinc al cap aquests derivats, o sigui, de planyívol i de femellívol, que per culpa teva estan associats a Faulkner. Però això està molt bé perquè és com que realment, o sigui, crees l'univers on aquestes paraules encaixen. Llavors jo quan algú diu planyívol o llegeixo en algun lloc planyívol, penso en això. I clar, és aquí on veus la capacitat de crear del llenguatge. Efectivament. De fet, ara en sortirà una altra de paraula per mi molt faulkneriana i que vaig crear i que continua sortint en més novel·les. Però, per exemple, no sé si heu tingut temps de llegir la primera columna. Quantes o quines creieu que són de diccionari i quantes m'he inventat? O quines m'he inventat? N'hi ha menys d'inventades que de diccionari. De diccionaris n'hi ha moltes. Algú en diria alguna? Quina us sona inventada? Cara blanc sona inventat? Algú altre? Cara alegre sona inventat? Cara alegre jo també hagués dit que sona inventat, sí. Quin altre per aquí? Cara fresc, eh?
Cara arrugat, també, Doncs no n'heu encertat ni una. Ni una. De fet, les que són inventades, que us les poso en groguet, són aquestes dues només. Tota la resta són paraules de diccionari, és a dir, pel procés de composició, el català, com l'anglès, i de fet he estudiat sobretot català i anglès en aquest cas, per procés de composició és molt fecunda la llengua, és a dir, és capaç de crear moltíssimes paraules pel simple fet d'enganxar-ne dues, com veieu aquí. I és especialment fecunda quan es tracta de parts del cos o de les bèsties o dels cabells, o per exemple tenim pèl roig. En fa moltíssims de derivats, i ho veieu aquí, cara arrugat és de diccionari, és a dir, la llengua ja l'havia prevista aquesta, per dir que algú té la cara arrugada, no? És una senyora cara arrugada, doncs que té la cara arrugada. I tots els altres són bons. Els únics que em vaig inventar són cara tibat i cara serè, però no l'heu ni encertat cap de vosaltres, per tant, cola. Clarament cola, no? Cola, total. Però jo sé que són inventades com se les havia inventades ell, no? En aquest cas, hi ha un cas curiós que jo vaig pensar que m'estava inventant, que era xuclat. Clar, quan m'inventava paraules, com que jo estava segura que ho estava fent bé perquè per composició jo sé fer-ho, cara tibat us ha semblat la mar de bé, que és igual que cara girat, en el fons. Doncs cara xuclat jo sabia que estava ben feta, ni tan sols comprovava el diccionari. Doncs al cap de 2 anys vaig saber que, de fet, cara xocolat ja existia. Jo estava convençuda que me l'havia inventat jo. I no, ja hi era, no? Cap fluix, cap moix, cap cot, cap obtús, cap blanc, cap roig. Què? Quina és inventada? Va, a veure, us ajudo? És que jo ja no ho sé quines són inventades, tampoc. Només n'hi ha una d'inventada. Va, quina és? Cap obtús. Aquí m'heu vist el llautó, Aquí és cap obtús, efectivament. Aquesta ja és una mica més arriscada, és una mica més límit, cola menys que les altres, efectivament, però a veure, cap moix i cap fluix... Sí, cap moix és també extrema, Exacte, vull dir... Però molt bé, aquesta és cap obtús, no? A l'estès, a la caigut, orella moix, a la roig. Va, quina és? A veure, una d'inventada, va. Però si teniu cap moix al costat. Ja sona més forçada. A mi també. A la roig, a l'estès... Vale, no, sí, ho heu dit bé, Que trampós aquí ara. Home, però si teníem cap moix... És veritat, Clar, però això perquè sí. Jo vaig necessitar orella moix i vaig inventar orella moix perquè tenia models abans, cap moix, no? I llavors, si pots estar amb el cap moix, pots estar amb les orelles moixes i no passa res. I llavors els muls, del primer capítol o del segon, són muls orella moixos. Però és que ho heu notat, Però cola, no? Perquè igual cap moix, no? I de fet aquí em va passar el mateix que abans. A l'estès em vaig pensar que me la inventava i resulta que després vaig saber que no era inventada, que ja existia. Per tant, ja no ve d'aquí. Pèl curt, pèl coprós, pèl blanc, pèl ferotge. Va, aquí n'hi ha dues i són fàcils. Coprós i ferotge, sí senyor, exacte. És pèl coprós i pèl ferotge. Aquests dos estan associats a la senyora aquella del bar que té aquells cabells tan vermells, tan de coure, no? La descriu com la senyora dels cabells de coure i tan rígids i tan grossos, tan ferotges. És una senyora pèl ferotge i pèl coprosa. Però aquests dos m'agraden molt a mi, els trobo xulos. I de l'últim us el dic jo, després... Espera, després continuem jugant? No. Bueno, va, acabem de jugar ara? Sí. Va, ben trebotit, ben nascut, ben cossat, mal patronat, mal casat, sal pebrat, cendra pebrat, molla romput, esquena romput. Va, les 3 primeres. Què? Quina és inventada? De les 3 primeres només, Quin? Ben cossat o ben trebotit són inventades, De fet, em sembla que només n'hi ha una. No, que n'hi ha dues d'inventades aquí. Molt bé, molt bé. Ben cossat, és que ja us ho dic que no me'n recordo jo al final, Ben cossat i ben trebotit. Doncs no senyores, ben trebotit sí, però... Ben nascut no. Ben nascut no. No existeix. Exacte, però ben cossat sí. És a dir, ben cossat és el diccionari. Una persona amb el cos ben fet. De mal patronat i mal casat. Va, quina doneu per bona? Mal patronat o mal casat? La bona, la que és de diccionari, diguéssim. Mal casat és de diccionari?
Malcasat és de diccionari, malpatronat és meva, però si fas malcasat pots fer malpatronat, no? Un vestit malpatronat. Salpebrat i cendra pebrat, quina és meva, va? Ara meva, la inventada. La cendra pebrat, sí senyor. I dels últims dos, un seient molla romput o algú que ha quedat esquena romput? Quina és inventada? Esquena, sento esquenes... 50-50, Sento esquenes i molles, La inventada és el molla romput. Aquest joc només el feia, aquesta mica d'interacció només la feia per demostrar que bàsicament em vaig dedicar a això, a estudiar com la llengua havia creat paraules, quins mecanismes teníem per crear paraules i vaig seguir el patró. Faulkner ho fa així mateix, en té molts fets en parts del cos també i en té d'altres de més arriscats. Jo també en vaig fer de més arriscats, com per exemple fecundalitós. Home, sí. I això ja és més arriscat. Aquests eren facilets, però fecundalitós ja és més delicat. Negre cavernós, vidre velat, rere els ulls vidre velats, perquè portava ulleres i deia alguna cosa dels ulls vidre velats. Ferro grisenc. Aquestes són més agosarades, suposo que aquestes les deveu, espero que les hàgiu notat més perquè s'havien de notar una mica més, però en el fons estan fetes seguint igualment patrons que el català ja té per crear paraules. Clar, però hi ha, per exemple, les paraules que tu trobes que per context és evident que vol dir això encara que estigui inventat. Sí. I, en canvi, si no trobes el context, si dubtes tu mateixa, llavors vas a buscar en aquests llibres especialitzats, que entenc que són llibres especialitzats que ja van a dir-te aquest senyor s'ha inventat aquesta paraula i això vol dir això. És que precisament en el cas de Llum d'agost vaig trobar una joia que vaig comprar, aquest sí que el vaig comprar perquè m'interessava sencer, i era un estudi exhaustiu de totes les peculiaritats lingüístiques que podien posar problemes a un lector modern nord-americà. És a dir, clar, vaig trobar totes les paraules inventades eren allà i explicades. Hi havia un munt d'altres coses, vull dir que les novel·les, ja us ho he dit, és difícil. Llavors hi ha alguns referents que a mi se'm feia molt difícil de buscar, els vaig trobar tots explicats. Explicats si realment llum d'agost és la llum d'agost o és una hipòtesi que algú ha fet en algun moment, que light in August vol dir haver parit a l'agost, haver quedat... I no, el mateix Faulkner, això t'ho explica i et dona la referència, el mateix Faulkner ho va desmentir, ell volia parlar de la llum del mes d'agost, no de parir, de quedar lleugera la dona al mes d'agost. Clar, és que aquest in és veritat que és ambigu. Sí, que és un... efectivament, però ell mateix ho desmenteix. Llavors tot el que... Tots els problemes... Clar, vaig tenir molta sort amb això, perquè a més anava pàgina per pàgina, t'anava posant tots els problemes de cada pàgina del llibre. Era una joia, allò. Clar, va ser una joia. Sí. Llavors n'hi ha una altra, una última, trompegar. Si jo us dic que algú... Ja acabo, Si jo us dic que algú baixa les escales trompegant, què enteneu? Entrebancant-se, molt bé. Algú altre? Pum, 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 una mica, no? Sí, entrebancant-se, pum, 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 donant cops. Doncs m'encanta que ho hàgiu vist tan bé, perquè de fet això no existeix. I aquest és un altre procediment de creació de paraules. És a dir, consisteix a agafar dues paraules, però no enganxar-les senceres, com hem vist fins ara, sinó enganxar-ne dos trossets. Tu la talles les dues paraules i enganxes el principi i el final, per exemple, de les paraules. Quines dues paraules hi ha aquí, trompegar? Quina? Pegar? No, és més llarga. Ensopegar, sí senyor. Una, ensopegar i tromp què? Trompada i ensopegar. Hosti, tu, però aquesta gent són avançats, eh? Sí, perquè realment... Molt bé, de trompada i ensopegar vaig fer trompegar. Això vol molta feina, de fet, fer això. N'estic superorgullosa. No, n'estic molt orgullosa, però perquè, a més, és literal. Blump, en anglès, que se'l va inventar Faulkner, està fet en blunder i en bump, que volen dir, literalment, trompada i ensopegar. Llavors, que em casessin
Em va semblar fantàstic. I aquesta és la paraula que, de fet, continua en altres novel·les i me la continuo trobant en altres novel·les. Llavors, tenir-la ja feta i que funcioni i que el públic l'entengui, a més, perquè Blom també s'entén perfectament, tot i que és una paraula inventada, però també té aquesta sonoritat que fa que entenguis de què estem parlant. Llavors, això, doncs, fantàstic que l'hàgiu vist, doncs ja està, Trompegar, ja la podeu fer servir quan vulgueu perquè sabeu que qualsevol us entendrà fent servir Trompegar, no? Sí, jo penso que si voleu començar a intervenir, jo ara a mi em queda un petit tema per parlar, si voleu, a banda, però si voleu intervenir, jo encantada, sí. Els guionets van marxar tots, en principi, dels compostos, abans n'hi havia més, i ara només s'han conservat en les paraules, el segon component del qual comença per X o S, R o alguna altra. La C i la F aquestes d'aquí? Quines? El pèl, no, el pèl és una altra cosa. R, S, X, no, aquestes tres, R, S o X, això, tres eren. Llavors, si el segon element comença per alguna d'aquestes consonants, es posa el guionet. El pèl és una altra història. El pèl, perquè és monosíl·lab i perquè l'accent, per no perdre l'accent, s'hi posa el guionet, però no té a veure amb la regla general. La regla general és que no s'hi posa guionet, tret que la paraula següent sigui X, R o S. Això és. Més preguntes? No, això. Això mateix. Sí, l'ala roig doncs torna a ser la R. Ara us veig. Realment. Si algú vol preguntar, tenim aquí el micro. Un segon, carinyo. Esperi. Perdó? No l'agafis. Val. Per mi aquesta lectura ha sigut extremadament difícil. He pensat quina feinada terrible, a part de feixuga i de personatges molt desagradables. Molt desagradables. Això sí que ho té, sí. Aleshores, m'agradaria tornar a llegir Faulkner amb tot el que ens heu explicat, però hi ha algun que sigui una mica més agradable? No. Cap, és terrible. Però amb això, jo treballo en una llibreria i em passa des de fa molts anys, moltíssim, de molta gent que li interessa, o sigui, que li interessa l'escriptura, que li interessa l'estil, que li interessa l'ambient, i hi ha molta gent que em diu, escolta'm, un que sigui una mica més alegre que això. Però clar, no. És que no n'hi ha. Digues. Potser hi ha un que és la primera part d'aquesta, la que es diu la trilogia dels Snopes, que és un llibre que es diu El llogaret, i és com la primera part d'una trilogia. Jo crec que és dels llibres més, entre cometes, més assequibles, també una mica més relaxat que aquest estil tan pujat, i El llogaret és com la història d'un llogaret. Et va explicant les característiques del poble, et presenta els personatges i potser no és tan bèstia, però Déu-n'hi-do, Sí. És que no sé, sí. Clar, a mi també m'agrada Mentre em moria, m'agrada moltíssim, però és molt dur. No, és molt dur. No, alegre no és gens, en absolut. A més, ja comença molt trist, no? Però té una ironia, té aquella ironia al llarg de tot el llibre, aquell sarcasme gairebé, que de fet, si no saps ben bé si riure o plorar, i a mi em feia riure moltes vegades, però llavors pensava, home, però hauries de plorar aquí més aviat. Llavors aquest per mi té aquest doble vessant, no? Però és negrot igualment. És que és veritat, o sigui, són escenaris molt durs, són personatges molt descarnats i els temes són duríssims sempre. És que és així. És així, és així. Sí. No, mira. Bueno, de fet, si vols fer el... Sí, si no hi ha preguntes, acabo. Sí? Vale. Res, ràpidament. Ara que parlàvem de personatges, de fet, i que són personatges durs, descarnats, de fet, hi ha molts personatges que són molt pobres, són d'entorn rural,
és gent sense educació. Llavors, una altra cosa que em fa Faulkner és marcar-los la manera de parlar. Marcar-los vol dir que parlen d'una manera clarament col·loquial. No diré vulgar, perquè no són vulgars, simplement fan servir els recursos de la llengua oral de la zona del Mississippi, d'allà on són, d'allà on ell crea el Yoknapatawpha, aquest comtat imaginari. Llavors, aquesta gent, quan és, per exemple, el reverend parla bé, es considera que és un home educat, que ha estat al seminari, que ha fet els estudis, i aquest senyor té un discurs més refinat. Però quan estem parlant de grangers, per exemple, Faulkner els fa parlar com parlaria un pagès, que no necessàriament ha anat a escola i ningú li ha refinat la parla. Em molesta una mica això de dir-vos això de refinar, perquè trobo que és fantàstic que un granger parli com ha de parlar un granger, alerta. Però, bueno, llavors, amb les novel·les de Faulkner m'he trobat, a més, sobretot a Mentre em moria, que vaig haver de fer un exercici molt important per recuperar formes, sempre amb la mateixa idea, sempre amb la idea de traslladar al màxim de l'original als meus lectors, perquè si tu tens un personatge que és llarg i desmanyotat i tu no ho dius, si jo no ho dic com a traductora, perdreu una part d'aquell personatge. Si jo els personatges que parlen col·loquial no els faig parlar col·loquial, esteu perdent un tret de caràcter d'aquells personatges. Allò, el fet que parlin d'aquella manera, és un tret més, és una descripció més del personatge. Llavors, a mi em sembla molt interessant i molt important fer-ho. El castellà, per exemple, tampoc ho fa, aplana totalment el registre, fa servir sempre el mateix registre i tots parlen igual. No, esclar, no és el mateix, no és el mateix. Llavors, per traduir aquests personatges vaig haver de fer servir aquests personatges i també els negres. Els negres parlen d'una manera, els blancs grangers no educats, sense gaire educació, pobres, perquè no han tingut oportunitats, parlen d'una altra manera. I vaig haver de fer recerca. Ai, que no surt. Aquí. Vaig haver de fer recerca. Vaig haver de començar a fer llistes de coses que diem col·loquialment i que podia fer servir, encara que fossin, és a dir, deformacions de l'oral que són perfectament correctes, no ens malinterpretem, però que no són de l'estàndard o que no trobarem al diccionari tampoc. És a dir, aquí trobareu un munt de coses que no tenim al diccionari. Aquí, per exemple, que és un fragment on parla un dels negres d'aquesta novel·la, fixeu-vos que he posat un dingú. Això és una deformació de l'oral. De fet, hi ha gent molt educada que diu dingú. Per educada vull dir amb educació i amb estudis. Hi ha gent que diu dingú i a mi em sembla fantàstic i és una riquesa que no hauríem de perdre, sobretot perquè després em serveix a mi per Faulkner. Però no, perquè és riquesa de la llengua, que si acabem parlant tots dient ningú, doncs perdem. El re de re. Res sí que és el diccionari, escrit així. Per tant, si mai ho voleu fer servir... Re de res. Res, sí. Això existeix tal com està escrit en el diccionari, per tant... Però, esclar, em serveix... Jo poso res en el meu text com a narradora, però quan parlen personatges els hi poso un re i aquí estic creant una diferència, que és el que jo vull que veieu. Vull que veieu que aquells personatges parlen d'una manera diferent, d'una manera menys refinada, tot i que, insisteixo, no m'agrada el refinat. Un altre dingú, ni res de res, i les dones vinga a cridar i xisclar, i ell que se'n va de pet cap al púlpit i agafa el germà Vanderbilt pel coll i l'intenta arrencar del púlpit de males maneres. Vam veure que el germà... La conjugació normativa és vam, en va, no? Però aquí no diu vam veure. Tots, no? Per tant, vaig pensar, doncs ho escriuràs tal com va, perquè entenguin que aquest realment diu vam veure, o vam veure que el germà no sé què. Aquí vaig posar una més, també. Vaig pensar, bueno, l'he de marcar d'alguna manera i això em va bé. Tenim aquesta deformació oral, doncs també li poso com el dingú, no? No feia res, un altre res. A llavores. Faig anar llavores, a llavontes, llavors, totes les varietats que tinc les vaig posant en diferents personatges per anar marcant, per no fer-los dir llavors. Al final no sé quina és la que toca. Al darrere, que és que l'estem perdent al darrere. Ara tothom diu a darrere, no? Darrere. No, però si tota la vida hem dit a darrere, sí o no? Sí. És simplement una deformació de l'oral, però és perfectament bona, no la trobarem al diccionari, però la podem fer servir tranquil·lament, a darrere de no sé on, vaig veure no sé què. Clar,
El problema és que aquí la trobem en l'escrit, però és que jo vull que la trobeu en l'escrit perquè aquell personatge heu d'entendre que parla d'aquesta manera, per tant ho escric i no passa res. I el corrector tan content, jo li explico, et trobaràs unes quantes coses d'aquestes i li sembla la mar de bé. Vam sentir, vam veure, no senyor. Això és una cosa específica que vaig fer només pels negres, intentant marcar ben bé la parla de negre, no? No senyor, no senyora, una safata d'hort. Qui no ha dit col·legit i àpid? Sí o no? Àpid, col·legit, una safata d'hort, no tothom ho diu, però n'hi ha de Ts finals després de la R. Doncs li vaig posar la safata d'hort i el remé. De fet, abans d'acabar us en diré 4 més de recursos d'aquests que m'agrada fer servir i que he fet servir en Faulkner. On t'ets? On t'estàs? On te vas? Aquest on te, que moltes vegades ens el fan corregir, en l'oral és perfectament vàlid i és xulo i està molt bé, és riquesa, és varietat. On vas? Ho dirà algú en un discurs molt formal, que requereixi una certa formalitat, però a casa meva jo diré on te vas a parar ara, saps? El dematí, en recordar-se'n d'una cosa. De fet, aquests verbs, en recordar-se'n, en penedir-se'n, tot això, de fet, no és normatiu, però és molt col·loquial i són bons. Aiga, que hi ha un tabú amb l'aiga, i la llenga, i l'eclèsia. Que no ho voleu dir, tot això? Doncs tant de bo que ho diguéssim, perquè ja sabem que si hem d'escriure o si hem d'anar a parlar amb el senyor alcalde, li direm, escolti, que m'ha d'arreglar la canalització de l'aigua, perquè ho sabem, perquè som persones educades i sabem que en uns certs registres i en uns certs contextos hem de dir aigua. Ara jo a casa meva costa'm la gerra d'aigua. No us convenço, I llavors, per acabar, això són recursos de l'oral, ja veieu que hi he estat treballant, també hi vaig estar treballant temps per trobar cosetes, per marcar els discursos, i després també hi vaig haver de posar algun dialectalisme, perquè, clar, com que els situen al sud dels Estats Units, ningú parla català al sud dels Estats Units, per tant no sabem com parlarien els catalans que visquessin al sud dels Estats Units, i com que això no us ho podia marcar, però és part de la manera com parlen els personatges, em vaig posar alguns que suposo que reconeixereu perquè no són paraules de tot el domini lingüístic. Algú que va ensofrat, com ho tenim? Jo no la reconec. No, és que em sembla que és de per aquí el Maresme. Algú que va ensofrat, no? Borratxo, no? Diu que sí, sí? Maresme Vallès, perquè sóc una mica barrejada. Nena Espallonga? Sí, Espavila, doncs no us penseu que és del diccionari, això? I sona la mar de bé, no? Llumat, un seient llumat? Doncs tampoc és del diccionari, això tampoc li trobareu, però és dialectal, és d'aquesta zona, i jo els he fet servir en aquesta novel·la la mar de contenta, i el corrector també li ha semblat la mar de bé, per tant, penso que està bé aquesta experimentació i aquesta... Una cosa que m'agrada molt de traduir Faulkner, de fet, és que em permet fer això, recuperar molta riquesa que no tenim, de vegades penso que no tenim ben entès no tenim ben entesa la riquesa que arribem a tenir i ens entestem a dir les coses correctes i perdem molta riquesa molt xula que tenim. I no hi ha res de dolent, a dir aigua. Que, per cert, jo necessito una mica d'aigua ara mateix. Bé, doncs, ara ens toca acabar. Ja veureu que allargaríem això molt tranquil·lament. Ara l'Anna ens tocarà una peça... Que hi ha un parell de preguntes. Perdoneu. Bueno, hi ha una pregunta i un comentari a la gent que ens està mirant des de casa o des de les biblioteques. Hi ha una pregunta que l'han feta fa una estoneta. Es diu Marisol Vilà i comenta: he trobat un lèxic en certs moments complicat d'entendre. És traducció de com escriu Faulkner o treball de la traductora? Crec que això ja ho has... Sí, depèn. Clar, es pot haver trobat paraules molt difícils que són aquestes que us deia, fecundalitors o coses així que són més...
I finalment de la Biblioteca La Montala, de Sant Vicenç de Montalt, ens diuen us felicitem per la manera dinàmica i juganera de parlar d'un autor, certament complicat de llegir. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs a veure si ningú té cap altra pregunta, que veig que sí, és que com que no... Un segon. Moltíssimes gràcies. Soc la conductora del Club de Lectura d'Alella, de la Biblioteca Ferrer i Guàrdia. La setmana passada, dijous passat, vam dedicar la nostra lectura mensual amb aquest William Faulkner, però fixant-nos també molt en aquesta traducció, perquè sabíem, Esther, que venies avui i, per tant, també ens hi vam posar. Jo volia agrair-te, i no sé si parlo en nom de més lectores del club, la teva honestedat, m'ho he apuntat, la teva honestedat perquè ens has explicat les teves trampes o les teves tècniques per treballar d'aquesta manera amb tanta recerca i amb tanta cura. Buscant aquests e-books, jo no coneixia que existia aquesta manera de treballar i també aquesta manera de trobar el Faulkner també ha explicat, no? Per ell mateix i per altres. En les paraules, em refereixo amb aquest lèxic que has treballat d'aquesta manera tan fabulosa. Et vull també agrair com has fet aquest treball d'innovació en les paraules i també en aquesta prosa que has comentat al principi. Nosaltres vam trobar que era una prosa que s'entenia prou bé, que sí que era hi havia una quantitat d'oracions subordinades i que aquesta referència que has fet tu avui també m'ha anat molt bé per veure que estàvem en allò que tocava, però que alhora nosaltres vèiem que es podia llegir. O sigui, hi havia una gran llargària de frases totes juntes, però que era igual si era més llarg o era més curt. Tu et posaves en l'ambient del que anaves dient o del que anaves llegint i aquí et quedaves sense pensar si t'hi havies d'aturar a preguntar-te d'aquesta manera que tu ens has explicat amb més detall. I per acabar, però em sembla que vols dir alguna cosa, no, Esther? No, només que recordo, amb aquesta recerca que es fa constant, perquè tota l'estona estàs fent recerca, recordo que vaig trobar una pàgina on et donava consells per llegir Faulkner i et deia sobretot que no desesperessis, però sobretot et deia no t'amoïnis gaire, és a dir, de fet era com una mica de resum del que hem fet avui. Faulkner havia començat fent poesia, Faulkner és ritme, és un anar fent. Moltes vegades, i sobretot deia, no t'amoïnis si no ho entens tot. No cal que tornis enrere, potser tornaràs a llegir o potser sí que més endavant diràs, calla, espera, que vull acabar d'entendre allò, però per poder llegir una novel·la de Faulkner no cal que t'encaparris tota l'estona estant entenent-ho tot, sinó que és allò una mica del go with the flow, no? Deixa't portar, ves llegint, ves avançant i ja ho veuràs de què està parlant. Et perdràs frases, et perdràs trossets, aquella frase que us he posat a la primera lectura no la traureu, però haureu vist les arcades, us haureu quedat amb el jurat d'acusació, una gent que corre per allà sota les arcades i una gent que hi ha sobre les arcades. I amb això moltes vegades n'hi ha prou, i és simplement deixar fer. I era el consell principal, si volíeu llegir Faulkner, aneu fent i no us hi encaparreu gaire, que no ho enteneu, aneu fent. Aneu fent i aneu entrant, és això, aneu entrant i deixeu-vos portar. No agrada a tothom igualment, evidentment, clar, no pot agradar a tothom, és impossible, no hi ha cap autor que agradi a tothom, però sí que demanava o sí que proposava que no et frustressis abans d'hora, que no fossis massa, que deixessis fer. En el club es va demanar si segurament, o vam comentar si segurament al curs proper faríem un altre Faulkner i jo em quedo i prenc nota de mentre es moria, o sigui que veurem si això tira endavant o no. Moltíssimes gràcies també. És que ara no recordo com et dius, la crítica.
Com? Marina. La Marina, moltíssimes gràcies també per seguir i per fer d'aquesta manera tan àgil i tan empàtica amb l'Ester, per fer-nos arribar aquesta traducció tan interessant. Gràcies. Ho fa fàcil, l'Ester ho fa molt fàcil. Home, tu també. És la veritat. Bé, doncs abans ara perquè l'Anna pugui cloure l'acte, jo crec que li hem d'agrair moltíssim a l'Ester aquesta classe de traducció que ens acaba de fer a tots i que ho hagis explicat tan i tan bé. O sigui que moltes gràcies i moltes gràcies a tots per ser aquí i espero que us ho hagueu passat tan bé com jo, que ja seria moltíssim. Sí, gràcies a tots i gràcies per convidar-me, evidentment, a fer aquest acte, que m'ha fet molta il·lusió, evidentment, fer-lo aquí a l'Ella, no?, precisament, sent filla de l'Ella. Per tant, gràcies responsables del convit, diguéssim, i gràcies a tots per haver vingut. Moltes gràcies. Oh, que boniques. Ai, moltes gràcies, Rosa, que maques. Que bonic, no? Que mono, no? És un ram maquíssim. Fa olor. Molt. Ara sí, crec, Ah, no. Hola? Sí, ara sí. Bé, no em deixaven tancar l'acte. Doncs bé, tanquem l'acte del Club del Llibre que hem fet aquí a l'Ella, amb Llum d'agost, un cicle que, com ja hem nomenat, de trobades, en aquest cas ha estat una d'escriptores, en aquest cas ha estat una traductora, i que realment està justament promogut, ja ho sabeu, ho hem dit abans, i a darrere està donant el suport la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona i les editorials que també fan les edicions dels llibres. Ara, parlant d'edició de llibres, com a cluenda teniu a fora, que abans hem anomenat a la llibreria local, la de proximitat, doncs per poder signar els llibres que vosaltres tingueu, i agraeixo a l'Ester per haver acceptat la proposta d'haver fet el Club del Llibre, i ella molt animosament va demanar que la Marina l'acompanyés, un bon tàndem, i també agraeixo a l'Anna que ha fet l'acompanyament amb la música, el llenguatge
un altre tipus de paraules, però paraules musicals. Gràcies, Anna, i bé, doncs, gràcies per ser vosaltres també, per la vostra assistència i pels que també estan via streaming. Gràcies i bona nit.